Bé, bona tarda. Parlarem substancialment de la qüestió dels peatges i la campanya sobre prou de pagar peatges, amb algunes dades i amb les iniciatives que les properes dies i setmanes emprendrem. I, per l'altra banda, també del plenari de demà passat i algun dels temes que van en aquest plenari, una de les quals coses serà aquesta. La pregunta al govern la dedicarem a aquesta matèria, que és què pensa fer el govern de la Generalitat respecte a aquesta qüestió, tant respecte a les autopistes de peatge de concessió estatal com respecte a les autopistes de peatge de la Generalitat, Terrassa-Manresa, per exemple, que són de concessió per part de la Generalitat. Ja hem tornat els teletacs, i aquí diu que són una eina de treball, evidentment que són una eina de treball, però des del moment en el qual els ciutadans de Catalunya, les empreses, els autònoms, els transports, específicament de les empreses, els treballadors, quan van a la seva feina i tornen d'ella, doncs les forces polítiques catalanes han estat incapaços en 30 anys de fer cap altra cosa que prorrogar successivament els peatges, els de la Generalitat, o mirar cap a una altra banda quan es prorrogaven els de l'Estat, el que pensem és que els diputats del Parlament de Catalunya i també els càrrecs de la Generalitat, i en aquesta línia presentarem una moció, el que no podem pretendre és que els ciutadans de Catalunya i les empreses de Catalunya paguin no només els seus propis peatges, sinó a més els peatges dels diputats i dels càrrecs de la Generalitat. En una situació econòmica com la que estem patint, en una situació en la que cada vegada més els costos de les empreses augmenten amb la dificultat de competitivitat i el patiment de la gent de rebaixades, de retallades, de no poder pagar, d'estar a l'atur, més encara, el que no veiem raonable és que tinguem els diputats del Parlament de Catalunya i els alts càrrecs de la Generalitat un privilegi afegit, i és que els nostres peatges es paguin els ciutadans per via dels seus impostos. Especialment en el cas del Parlament, perquè vostès recordaran que en aquesta retribució estrambòtica que el Parlament de Catalunya té muntada, una de les partides més importants, a més lliures d'impostos, és que cada diputat cobra cada any entre 21.000 i 30.000 euros lliures d'impostos com a indemnització per desplaçament. Els de Barcelona, àrea metropolitana, 21.000 euros l'any lliures d'impostos per desplaçar-se des de Barcelona a Barcelona, que és on està el Parlament de Catalunya. En conseqüència, ja em sembla que és massa barra la de, a més d'això, fer que els ciutadans paguin els peatges de la classe política catalana. En aquest sentit, presentarem una petició, l'enviarem a aquesta mateixa tarda a tots els diputats, comunicant-los que hem tornat el teletac al Parlament i convidant-los a que també facin el mateix com amb solidaritat amb la gent que pateix, amb solidaritat amb les empreses que perden competitivitat, amb solidaritat amb els autònoms, que és la seva eina de treball fonamental, i amb solidaritat amb tota la gent que cada dia té que nodrir els comptes de la caixa de pensions via Abertis. Per altra banda, també farem mocions respecte a aquesta matèria, respecte a la Generalitat i al propi Parlament. Serà la interpel·lació o la pregunta al govern que farem aquest plenari i més endavant interpel·lació i moció. Basant-se en una cosa, i és el fet de que, i en això és una mica, pot ser massa explicatiu, però crec que algú ho hauria de dir ja, això. Quan una administració pública fa qualsevol obra pública, qualsevol obra, però concretament una obra pública, el pagament d'aquesta obra pública la fa de dues maneres. O bé, evidentment, normalment es fa una licitació i adjudicació a una empresa que ja inclou el benefici empresarial, i amb això aquella administració, sigui Generalitat, sigui Estat, sigui un ajuntament, sigui qui sigui, paga aquella empresa adjudicatària allò que en l'adjudicació i la licitació s'ha determinat. Aquesta és una opció. L'altra opció és que, en lloc de pagar-li directament, el que es fa és donar-li un període en el qual pot cobrar directament dels ciutadans que usen aquella obra pública, aquella carretera, per pagar els costos de construcció. El que no té el més mínim sentit és que ens trobem, com ens trobem a Catalunya, amb unes obres que es van fer fa dècades, que es van amortitzar fa dècades i que s'han convertit no en el pagament d'una obra pública, sinó en un benefici empresarial continuat d'empresa captiva en benefici de la Caixa. Per exemple, i això ho tenen tots vostès per e-mail, tant el moment en què havien d'haver acabat totes aquestes concessions, que ja eren molt llargues, eren 34 anys, 37 anys, però tot això acabava l'any 2004, 2005, i ara ens trobem que estan ja prorrogades fins a l'any 2021, 2039, etc. Però les xifres concretes és aquí que és el que estem pagant exactament, perquè no són les obres, no és la carretera, no és l'autopista, no és el seu manteniment. No és el seu manteniment, perquè és impossible poder defensar-ho que amb això s'està pagant allò que en el seu moment va costar i el seu manteniment, quan les xifres són de
haver-se cobrat ja en peatges en algun dels trams de les autopistes de peatge fins a 30 vegades més del que va costar l'obra. Concretament, per exemple, el tram Montgat-Mataró va costar 21 milions d'euros. Els ingressos estimats fins ara són 682, més de 30 vegades més. El de Mataró-Palafoix va costar 285, fins ara 363. El de Barcelona-Montmeló era 20 milions d'euros el que va costar. Ja porten recaptat 535 milions d'euros. I així successivament. Martorell-Tarragona, per exemple, va costar 42 milions d'euros. Ja porten recaptats en peatges 2.170 milions d'euros. 50 vegades el que va costar. Per tant, aquí no estem parlant de pagar una obra pública, sinó d'una altra cosa, sinó de concedir un negoci captiu a costa dels ciutadans, a costa de les empreses, que veuen, insisteixo, perjudicada la seva competitivitat per majors costos de transport, en benefici d'una empresa privada, en benefici de la Caixa, en definitiva, de la Caixa, de Florentino Pérez i d'algun més, però fonamentalment de la Caixa. Per tant, aquest tema continuarem, li donarem suport, ja sabem que això no ha estat iniciativa ara de solidaritat, el moment que es va llançar d'una manera popular, s'hem afegit, hem obert una línia d'assessorament jurídic per a que la gent, per assessorar-los jurídicament davant de les reclamacions que es puguin trobar al negar-se a pagar el peatge, i el peatge, no ens oblidem d'una cosa, no és un acte administratiu, no és com saltar-se el metro o els ferrocarrils de la Generalitat o la Renfe. És una pura empresa privada i, per tant, l'única cosa que n'hi ha és un servei que s'ha prestat i una reclamació per via civil que pugui fer aquesta empresa perquè se li pagui l'euro, els dos, el tres, el cinc o la quantitat que sigui d'aquest peatge que no es paga. És a dir, ara com ara, de vegades no ho sembla, però la Caixa no és Estat. Abertis no és Estat. I, per tant, ni la Caixa ni Abertis tenen ni les funcions d'Estat, ni els privilegis processals, administratius, contenciosos administratius o de multa o de recàrrec que tenen les administracions públiques. No ho són. En conseqüència, és un pur deute privat i això, en aquesta línia, els hi assessorarem i hem obert una línia en aquesta direcció. I, per l'altra, el dia 1 de maig, ja hem fet i estem fent una crida per a fer concentracions de cotxes que al creuar els peatges es neguin a pagar. D'això ja ho hem llançat, ho farem evidentment també els diputats, perquè creiem que en aquestes històries l'única manera de tenir credibilitat és la de no demanar a la gent allò que tu mateix no has fet. Per tant, nosaltres mateixos, ja ha passat, en el cas de Toni Strubel, en el cas d'Oriol Beltran, ja hem tornat els teletacs i el dia 1 estarem, i els altres dies en què això es faci, estarem al costat del poble a efectes de negar-nos a pagar aquests peatges abusius. Concretament, ho farem a Vilassar, en l'autopista 132, en els dos sentits, a Martorell, en el sentit Barcelona, a Mollet, en els dos sentits, a Manresa, també, en els dos sentits, a Girona Sud, sortida, Figueres Sud, sortida, a Tarragona i als túnels del Garraf, en els dos sentits, a les 12 hores. Primer de maig, a les 12 hores, a efectes d'acabar ja amb aquest continu drenatge de recursos de les empreses i dels ciutadans en benefici d'una empresa privada que ja ha cobrat 30, 40, 50 vegades les obres que en el seu moment va fer, que ja incloïen el benefici empresarial en el seu moment. Aquí prendrem altres iniciatives, esperarem a veure ara si els diputats tenen la, diguem-ne, vergonya de tornar els teletacs. En el cas de que no, farem altres iniciatives a efectes de que ho facin, perquè pensem que és la primera obligació dels diputats, el de costar al costat del poble i no fer que la gent hagi de pagar el seu propi peatge, insisteixo, i a més, els peatges dels diputats, dels directors generals, dels consellers i de tota la casta política catalana. En quant al plenari, ja saben que ha quedat un plenari relativament amb poc contingut. N'hi ha algun tema que podria ser important, si es fes seriosament, però com que no es farà seriosament, realment acabarà en no res, com ara, per exemple, el recurs d'inconstitucionalitat per el decret llei de mesures de reforma laboral, en el qual el Consell de Garanties Estatutàries va dictaminar que alguns dels punts eren contraris a la Constitució i a l'Estatut, tant per raons de competències de la Generalitat com per raons de drets dels treballadors. Els mateixos grups que ho van demanar, aquest dictamen, presentem aquest procediment de cara a presentar el recurs d'inconstitucionalitat. Convergència i Unió va reclamar també al Consell de Garanties Estatutàries només en aquella part que es referia a competències de la Generalitat, no en quant a drets dels treballadors, però molt ens temem, ara com ara, si no canvien de posició, que malgrat que el grup de Convergència i Unió va entendre
que hi havia dubtes sobre la constitucionalitat d'aquesta reforma en quant a les competències de la Generalitat, i malgrat que el Consell de Garanties Estatutàries hagi dit que efectivament considera que és contrari a la Constitució i a l'Estatut aquesta reforma en quant a les competències de la Generalitat, doncs sembla que el grup de Convergència i Unió, malgrat una i l'altra cosa, votarà en contra de presentar un recurs d'inconstitucionalitat. Pel demés, les mocions, interpel·lacions, etc., que si alguna és del seu especial interès, doncs ara és el moment, si volen fer alguna pregunta sobre aquest tema, que respondré de la forma que pues, sigui més entenedora i resumida, tenint en compte la limitació de temps que tenim avui per les rodes de premsa. Moltes gràcies. A mi m'agradaria preguntar-li, perquè el Partit Popular de Catalunya, en la seva ponència de cara al Congrés de maig, defensa un autonomisme diferencial que contempli un finançament singular per a Catalunya. M'agradaria saber com valora aquesta proposta. Quina? No, era una ironia. No és que no l'hagi entès o que vostè l'hagi explicat malament, s'ha explicat molt clarament. Doncs com la valoro? És el no res. És una proposta de fum i, per tant, ja que al Partit Popular li agrada tant la llengua castellana, doncs li respondria amb una expressió que fan concretament que era per a l'Alcàrria. A preguntes tamborilera, respostes por un pom-pom. No significa res, no va a res, i el Partit Popular és el partit que està, no només el Partit Popular, però el Partit Popular és el partit que està sempre a favor d'Espanya, sempre en contra de Catalunya, i sempre a favor de que els diners i el poder de Catalunya se'n vagin cap a Espanya. Aleshores, què vol aquesta diferenciació? Què vol dir? Que mentre no concretin una mica, i no concretaran, perquè no es tracta més que de paraules maques, estil Mars Attacks. Allò que feien els marcians quan baixaven i deien venim en so de pau, veniu, que som amics vostres, i mentre estan, mama. Era la forma més fàcil de, quan els altres estaven distrets, pues, disparar-los i matar-los. No és més que això, és el dir venim en so de pau, som amics vostres. És Mars Attacks, que és on està inspirat el Partit Popular quan fa aquestes propostes. Com veu, ho fem trilingüe, com al Partit Popular li agrada, castellà, català i anglès. Si no hi ha res més, ho deixem aquí. I ja dic que els propers dies aquest tema continuarà d'una manera sistemàtica. Moltes gràcies.